Molt bé, en el miniconsell d'avui, parlarem sobre com conservar el vi un cop l'obrim, no? A vegades ens trobem, no?, que entre setmanes, si estem sols a casa o amb la parella, ens prenem una copeta de vi, ostres, deixem la meitat de l'ampolla o més sense acabar, llavors com ho fem, no? Això perquè no se'ns piqui aquest vi. Molt bé, com bé sabeu ja, després de tots els consells que hem anat veient, el principal enemic del vi és l'aire. Llavors, en aquest cas, un dels consells, a banda del típic de tota la vida, que és ficar el tap, el que passa és que un cop fiquem el tap seguim tenint oxigen dintre l'ampolla, doncs són aquests taps una miqueta més moderns, que bàsicament el que fan és intentar fer el buit dintre l'ampolla. Aquí el que fem és fiquem aquest tipus de tap, com podeu veure té uns forats aquí dalt diferents a lo normal, i el que fem amb aquesta bomba és treure l'aire de dins de l'ampolla. Quan sentim aquest soroll diferent, això vol dir que ja no queda aire dins. No és matemàtic, no s'està fent un buit absolut, aquests taps també tenen una limitació, però sí que realment traiem una gran quantitat d'aire. Així el que aconseguim és que aquest vi com a mínim ens aguanti bé, amb unes condicions acceptables, com a mínim un parell de dies sense que el procés de l'oxidació realment es noti. Òbviament, com sempre diem, el millor és quan un cop s'obrim una ampolla ens l'acabem, però si no, és una molt bona solució. Diem 2 dies, hi ha vins que ens podran aguantar 4 dies bé, tot en funció també de la seva acidesa, com ja hem parlat, o vins blancs que són una miqueta més delicats i tenen menys grau alcohòlic i per tant potser ens duraran aquests 2 dies, però sí que podríem dir que un parell de dies van bé. Si no, tenim aquests taps, també tenim taps d'aquests elèctrics, el que podem aconseguir o el que podem fer és un truc que es feia servir fa molts i molts anys, que és un simple trasbàs, és a dir, si aquesta ampolla és de 0,75 i ens hem pres la meitat, ho podem traspassar, aquest vi el traspassem amb una ampolla més petita on, quan tapem, no quedi oxigen. Amb aquest procés, que sembla una tonteria, el que aconseguirem és que aquell vi que hem traspassat a l'altra ampolla no tingui contacte amb oxigen i que, per tant, no s'oxidi. O sigui que, si tenim més o menys calculat el que ens prendrem cada nit, podríem fer tenir aquesta ampolla amb aquesta quantitat i, per tant, el vi no se'ns oxidaria. Sembla una tonteria, però funciona. Altres opcions que podem fer per poder disfrutar de vins en moments puntuals, vins a copes, per exemple, que no patir que se'ns facin malbé o això. Tenim una altra solució per aquí, que són els anomenats backing box. Com aquí podeu veure, són aquestes caixes, nosaltres treballem molt amb la nostra caixa, i de cartró, i dins la gràcia d'aquest backing box no és la caixa, la caixa és com una miqueta el packaging, l'etiqueta de l'ampolla, però sí que el que és més important d'aquí és l'aixeta. Aquesta aixeta que podeu veure, el que ens acaba fent és, com veiem aquí dins, en aquesta bossa d'alumini totalment esterilitzada, que a mesura que anem traient el vi, fa que aquesta bossa es vagi comprimint, que per tant no entri oxigen dintre la bossa i que per tant sempre estiguem mantenint el vi sense oxigen. Això ja és un invent patentat fa molts anys, ara hi ha moltes empreses que ho fan, però sí que és un element que ens ajuda moltíssim a preservar el vi. Aquí sí que ens hem trobat en situacions on el vi ens aguanta perfectament 3-4 setmanes sense patir. És un sistema que es fa servir molt a França i sobretot en els països nòrdics. La majoria de gent compra molt vi en backing box en els països nòrdics. I la prova d'això és això, a part que ens economitza molt el vi, perquè clar, en aquest cas és un box de 3 litres, per tant aquí tenim, com ben bé indiquem aquí, l'equivalent a 4 ampolles. Si ens imaginem 4 ampolles, aquí sí que l'espai es redueix, per tant el vi és més econòmic en aquest aspecte, i a més és més ecològic. Un cop això s'acaba és 100% reciclable, per tant en aquest aspecte també és un packaging ecològic, per tant té molts avantatges. Sí que no és un packaging molt adient
per la conservació de vins de guarda. És un packaging que jo el recomanaria, per exemple, per vins joves i amb semicriança, amb una miqueta de fusta, una miqueta de temps, però no abusaríem d'aquest per vins de reserva, ja que la gràcia del tap de suro és aquesta microoxigenació que ens permet aquesta evolució. Aquí dins el vi no evoluciona. Doncs bé, fins aquí el Viniconsell d'avui. Espero que l'aprofiteu molt i que ens veiem a la propera.